Benvinguts al canal BAM 2000. Amb aquest tutorial explicarem unes quantes peces més i farem una petita història amb diferents escenes. Doncs el primer que farem serà seleccionar els personatges. Anirem aquí i aquesta vegada, com farem un dibuix o un scratch sobre el fons del mar, agafarem aquest personatge. Aquí el tenim. Molt bé. I agafarem 3 estrelles. Podem agafar el mateix personatge moltes vegades. 1, 2 i 3. I les distribuirem al llarg de tota la pantalla. Vinga, fem una ullada a veure com queda. Doncs perfecte. El que faré serà, primer de tot, el cavallet de mar. Clico a sobre del cavallet de mar. El faré una mica més gran perquè ens queda molt petit, així que el que faré serà agafaré aquesta tecla, com ja vam explicar, i clicant a sobre el feia una mica més gran. Després el trauré i ja està fora. Doncs anem a programar primer el que vull que facin les estrelles. Les estrelles vull que facin el següent, que quan es premi la bandera verda pugin un pas, i això que ho facin tota l'estona, el vagi repetint tota l'estona. Ui, aquí m'he equivocat. Si veieu, estic programant aquest programa a sobre del cavallet de mar. Doncs què pot fer? Doncs mireu, és molt fàcil. Agafo, arrossego això, sense carregar-me la tauleta, arrossego fins a on està l'estrella de mar, i ara veureu que al clicar estrella de mar em surt la seva programació. Tornaré al cavallet de mar i això ho eliminaré. Doncs vinga, anem a l'estrella de mar. Ja la tinc aquí programada. Ara el que faré serà programar també les altres estrelles. Doncs agafo, arrossego a la segona estrella i arrossego a la tercera estrella. I aquí ho tinc l'altra programació i l'altra programació de les 3 estrelles. Molt bé, amb aquesta mateix. I què li diré? Doncs mireu, el que li diré és que quan un personatge em toqui, desapareixeré. Esperaré, per exemple, posem una mica de temps, esperaré, per exemple, 20 segons i després tornaré a aparèixer. Molt bé. Doncs ja tinc programat. Com faré el mateix amb les 3 estrelles, doncs faig el mateix. Arrossego aquí i arrossego aquí. I així tinc les 3 estrelles, veieu? Programades igual. Molt bé, anirem al cavallet de mar. Al cavallet de mar, el que li diré serà el següent, que quan premi la bandera verda estigui 90 segons, vale? Abans de saltar a la següent escena. Però he vist que 90 segons és molt poc temps, no dona temps de fer el joc aquest. I així el que he fet és repetir aquest mòdul unes quantes vegades per donar-li més temps. He posat 5, 1, 2, 3, 4 i 5. I li donaré a totes 90, que és el màxim que em permet aquesta aplicació. 90, i 90 més. Molt bé. I el que també faré és crear una segona escena. Em torna a sortir el gatet aquest, com no el vull, el faré desaparèixer. Molt bé, baixo a la primera escena i el que li diré ara és que quan s'acabi aquest temps, aquesta peça ha sortit de nou, és la segona escena que la tenim aquí. Molt bé, vagi a la segona escena. Això queda una mica lleig, així que el que buscaré serà un paisatge del fons del mar. Molt bé, i aquí faré el mateix. I buscaré el mateix escena del fons del mar. Molt bé, anem a provar. Poso la primera escena, el faig en gran i a veure què passa.
Doncs vaig passant i quan poso per sobre de les estrelles, veieu, quan les toco, van desapareixent. Però quan passen els 20 segons aquests, tornen a aparèixer. Molt bé, aquí he saltat a la segona escena. I fins aquí faig aquest tutorial. Ens tornem a veure al següent tutorial del canal PAM.